no callar. Un podcast de Gonzalo Borreda y Tono Calabuig. Para param mi gente quiere bailar y estem así. Mi gente quiere un podcast de parlar per no callar. Bueno, hem tardat una miqueta, però Una poquita, ja però estem és així. que s'havíem agarrat vacances perquè si no la persona no descansa. Exacte, n'hi ha que descansar. Però a banda, anem a ser sincerada Colau, Sí. perquè vam intentar gravar este programa una vegada i vam tindre una poquita De flashback en la primera temporada, que en el primer tema van tindre problemes tècnics. Exacte, o sigui, hem començat com vam acabar. Totalment. Perquè el programa de gravació a meitat es va parar, bueno... Sí. Ara Un estarem show. totes atentes Se me va a ficar a plorar tot i tot. Continue rodant, vale? Ah, vale, claro. I si alguna detecta que tenim algun problema o es para o lo que sea, pues enseguida Cridem a la policia. reiniciem i ja està, no passa res. Vale. Bueno, I res, i a tot això hem de confessar també que avui, per primera vegada, bueno, comencem la segona temporada i s'iniciïm del nostre espai de confort, que són els estudis centrals de Capitania Moro. sí, perquè avui Sí. estem ni més ni menys que en els estudis perifèrics de Convent Jerusalem. Exacte. En València. Un aplaudiment. Estem vertebrant el país. Efectivament, porque ellas valencianistas. Claro que sí. Desde xicotetes. I a banda d'això, i s'iniciïm dels estudis. Comencem nova temporada i, el millor de tot, tenim una invitada! I bueno, és que saps què passa? Que nosaltres tenim amigues tan guais que no ens fa falta portar a gent famosa, perquè També. les nostres amigues són suficientment interessants. Claro que sí. Per això tenim avui Sí, amb a la vida. nosaltres a Maria Vall! Hola, Hola, Maria. Què tal, Maria? Ai, molt contenta. L'estiu bé, Maria? Sí. Que no s'han vist quasi. No, no sé res. Estic molt contenta, eh? D'estar Ai, així, que bé. Sí, tenies d'estrenar ganes? estudi, estrenar temporada i estrenar micros. Pot dir? Estrenar micros, No es pot dir. sí. Sí, també. Bueno, si no es pot dir, ja ho has dit, cari. Ja. Sí, perquè, a veure, no, hem de dir que la primera convidada que vam vindre al programa Sí. va ser Mònica, la nostra amiga Mònica, Sí. que per cert, Un besito programa- per a Mònica. i un beset i un programa molt interessant, que interessant. si no heu escoltat, tracta del poliamor i A la hora del día, calentito me lo miel traen. sobre hojuelas y no sé el cuento, pero Que manchego eres. i res, i que sí, bueno, i aquest programa va ser un poc tal perquè el van gravar només en 2 micros i eren 3 persones. Bueno, diguem la veritat, n'hi havia 3 micros. El que passa és que el tercer micro que nosaltres confiàvem que era un micro apte, era un micro per a càmera de vídeo, o sigui, per a una càmera. Aleshores, clar, era com la corxofa hasta que fiquen dalt de la càmera i nosaltres, com vam obrir això, no sabem en col·locar-se. n'hi havia per enxufar, però no per connectar. Exacte, o sea, nosaltres que la tecnologia no és la nostra. Todo mal. I bueno, però nada, així que avui ja... Avui hem comprat ja una Sí, de micro, hem fet una sí, inversió, estreno. que per cert... Hem fet una inversió. És una inversió Estem en bancarrota. Lo que aprofitem per a dir és que algunes persones d'algunes empreses, millor dit, este estiu es van posar en contacte amb nosaltres perquè diuen que volien patrocinar cosetes. Ai. Que se note... Tenemos los mensajes... No quieren todo en palabrita. Tenemos los mensajes directos de Twitter y de Insta abiertos, así Sí, que... total. I els missatges directes de la vida en general, que si Efectivament. mos pareu per el carrer, nosaltres encantadíssimes de la vida pararem. Exacte. I que es poden fer bizums també. Clar, exacte. Sorpresa. Exacte. Bueno, ja sabeu que si jo vaig en ulleres de sol i intento parar-me pel carrer, heu de ser molt persistents o rotllo agarrar-me del braç per parar-me, perquè si no m'entere de que m'esteu saludant. Eres com este chic negre que tocava el piano, com se diga el cantant. No me acuerdo. Es que no esté- Ay, es que m'ha vengut un pianista al cap, però era el de cine de barrio. Parada. Vist raro. Veiem esa persona parada. Sí, però jo crec que no és cego. Jo crec que Bueno. per cert, fantasia que jo no sabia que havia sigut parella de Chelo García Cortés. De Chelo García Cortés. Què m'estàs Sí, contant? y después cada uno va a tirar... No se podia saber. Divergente. Se acabó la farsa. Sí, vale, va. Se acabó la farsa. Lo tenemos bien. Però bueno, es preguntareu,
estes en què volen començar la nova temporada? I la resposta pues, la donarà així la meva amiga Maria. Ai, sí, perquè és un tema que m'encanta. Exacte. Però no. De fet, És un tema, però no. Nosaltres, quan estàvem ja en les nostres reunions que tenim d'empresa per a concretar aquestes dates, vam invitar a una d'aquestes reunions a Maria i ella va dir, jo a este tema necessita anar perquè sóc una gran experimentada. Sí, que m'encanta. I necessita portar la meva visió. Efectivament, de què anem a parlar, Maria? D'anar a la platja. Efectivament. Oh. A mi m'agradaria una... És que això ja mos ho va contar fa temps, però m'agradaria que contara així a l'audiència sí, clar. El seu record d'infantesa principal. D'anar a la platja, de quina era l'escena, no? Quan heu pujat al cotxe. Sí, o sea, yo no. Voy a decir olió sobre el lienzo, pero me dio sobre el liencio. Me equivocaba un poquito de dislexia. Sí. Res, és que és diumenge. Ma abuela té un apartament en Gandia, no? I els diumenges pues, anàvem a passar el dia a Gandia, qual dominguero. ¿vale? Entonces, muy bien. En la primera retenció, ja sabem la meva germana i jo darrere, i mon pare ja en la primera retenció sempre ens dia acá anem a la platja! I la meva germana i jo darrere les dos, a patir! Clar, és que això ja no hi un poc... Condicionats. Exacte. I després a la segona part, que quan arribaves a Gandia era ja... Si no n'hi haguera tanta aigua, tanta gent i tanta arena, clar, estaria... però és la veritat o sigui, absoluta. si fora un base estaria bé. L'estima de la platja, beber. Ja. Inculcada. Jo és que he de confessar que així em trobo en minoria, perquè així la meva amiga Antònia, Antoine, que li dic jo, i la meva amiga Maria Valls, com podeu percebre, no són les més fanàtiques de la platja. A mi és que l'aigua en totes sus formes m'agrada molt. No, l'aigua de mar no. Jo, Bueno, sí. Sí? Sí? Sí, quina no? Bueno, la de beure també. Alguna missira que no, però bueno. Alguna pot ser? No sé. Aigua litines, a lo millor. Mira, l'única aigua que no m'agrada és l'aigua en gas. Veus? Pues Mira, ja ja està. és una aigua, ja és una aigua. Per rotar. Pues a veure, jo estic un poc en contra de la teoria que dius tu de que Maria anava condicionada, perquè jo també tinc una anècdota molt graciosa Anècdota. que als meus pares no us va fer tanta gràcia, perquè quan el meu germà potser tindria mesos i jo tenia 2 anys o per ahí, ens van portar a la platja i quan ens van deixar en l'arena, els dos van començar a plorar a berrits i ahí no érem conscients, no podíem estar condicionats de cap manera. És de veres. Nosaltres tenim una aversió natural al que és el paisatge de platja. I el teu germà també? Sí. El que passa és que jo crec que el meu germà ho porta millor que jo. Ja, pues la meva germana és super fan de la platja. Pues m'encanta, pues li cridaréis, no direm los hermanos. I envio un beset al meu cunyat perquè és el que la porta a la platja. Ah, claro. Sí. Ja, però al teu cunyat no li agrada tampoc la platja. No, gens. És que som de serra, jo Clar, crec que A veure, a mi la serra també m'agrada molt. Ja, jo jo soc sé. molt versàtil. És amfibi. Soc amfibi, sí. Jo sí que he de dir que al final estic fent una teràpia de conversió, Claro. perquè clar, com Tu, què tens ahí? ja hem comentat en altres capítols que el meu home té un apartament en una platja, clar, els últims anys estic... Que no direm quina és, perquè no s'aglopen tots els fanses. Efectivament, perquè no vinguin els paparazzis a fer fotos. Però bueno, això, que jo estic veient obligat a anar prou a la platja. És que tu vas fer teràpia de xoque. O sea, tu vas ser de pam, De estar cero, allí. o sea, jo he hagut estius que no he xafat la platja. Jo també. Uau! Jo també. Sí, vaja. Això per mi és impensable, veus? Jo Per sí. mi era lo millor del món. O sea, no anar un estiu sense anar a la platja, Ja. vaja, jo què sé. Doncs mira, per lo que dieu de vosaltres de quan éreu menuts, jo com també he contat altres vegades que ma mare té com un àlbum de fotos, com si fora la Biblioteca Nacional, però ara té de fotos en ma casa, ¿vale? Hòstia, però estic jo, deixes Claro. fotos des de xicotet, vull dir. Exacte. I hi ha una foto molt graciosa que sóc jo en la típica barqueta esta inflable, que és així, pues la típica, estic jo en la platja baix del parasol, en una toalla ahí, dormint en paquet. Vull dir, jo, veus, a diferència teua o de Maria, em trobava com a pez en el agua. Veus Sí, que jo bé. tinc una foto la primera volta en la platja que estic ahí mirant la càmera, una cara de... Jo també, Què faig així? Salvant, Què xica, faig pues, així? l'única experiència, i no va ser en platja, va ser en piscina, i sinó un poc més crítica, va ser el típic, també era menut, crec que sempre m'ho contava mare, perquè jo no me'n recordo, evidentment, 2-3 anys, que vam anar a estiuejar i estàvem el típic dia este que és roïn, no? Que hi ha molt de núvol, i vam baixar a la piscina d'on estàvem allotjant-nos i evidentment no hi havia quasi ningú perquè la gent així quan veu un poc de núvol és com que s'acaba el món, i estàvem un altre xiquet i jo en la piscina i ma mare diu que de repent vam veure
que jo impedia al xiquet poder ir a agafar aire fins a que van tindre que vindre a agarrar-me i dir no, això no es fa perquè pots matar a esta persona. Fuera eufemismos, estàs intentant ofegar el xiquet. Tentativa Que d'homicidi. ma mare va dir, menys mal que els altres pares van ser comprensius perquè això te pilla uns pares d'esto I te la lien. Claro, i te la lien. Però O el mon pare dia, o és el que te'l denuncien. ries. Mon pare dia, el cabrón este que va, me va matar a una altra de xiquet i ahí està O rient-se. sea, un psycho eres de chicotet. Bueno, puede poeta. ser. Ai. Sí, així està Gonzalo tocant l'aparatet que ara mateixa Ja està. lo que ens ha costat posar en marxa Es que tú has estado ahí. Pero Sí, ahora lo que pasa es que guau. Bueno, no pasa nada, ¿eh? Bueno, continuem. Todo va. I res, clar, pues anar a la platja, sí, efectivament, a Maria i a mi no és que el millor pla de les nostres vides, però bueno, ho suportem perquè al Sí, final... Però també jo us he de dir que nosaltres, parlant de l'apartament que té la teva parella, se ho han passat molt bé allí. Sí, s'ho van passar bé. Sí. De fet, jo vaig anar a la platja allí i feia com 3 anys que no xafava l'arena. Sí. I vaig estar bé, clar. Però Sí. perquè vam anar, eren les 7 de la vesprada, que és Clar. una hora que està bé, s'està bé. A veure, i també és cert que hi ha que dir que quan tu vas a la platja, si vas per exemple, de dominguero a passar No, és el que dia, això és diferent a que si tu vas i tens l'infern. pues, un lloc on el pots a lo millor després anar a la piscina a llevar-te l'arena, muntar a casa, dutxar-te Exacte, és que per a i mi tal. lo mínim és una dutxa on poder llevar-me la sal i l'arena després d'estar en la platja. Això és lo mínim, perquè és que si no jo em el xoriç de tal manera tot el dia que estic amargat, és que... I l'arena està en febrer, està en febrer i s'estirant l'arena. És Ja, sí. fatal. I Sí, és, sí, és, sí. és, però és el que tu dius, o sigui, jo moltes vegades estem passejant per la platja i veig a la gent ixa que porta la nevereta, la cadira, Ja. la taula, el parasol, per a passar tot el dia allí, i jo li dic a Martí, mira, el millor pla de la meva vida, saps? O sigui, si anar fora baix, o sigui, no. Ja. Hashtag no. O sigui, Sí, a veure, és això. De fet, jo recordo fa 2 anys que vam anar a despedir l'estiu a l'apartament este que estem comentant i el meu amic Martí, que és una meravella, va treure un caiac superxulo. Sí. Jo em vaig hiperemocionar, vaig decidir pegar-li voltes a tot el món en el caiac, no sé qui em va advertir de que m'anava a cremar i va dir que m'havia ficat crema i evidentment per la vesprada estava com una tomaca. sí. És que ahí has introduït un tema molt Sí. interessant també, el tema melanoma. A veure, Sí, és sí, que la sí, gent, sí. o sigui, jo flipen colors, tio, van a la platja a torrar-se, hi ha gent que està carbonitzada, Sí. que pareix una, no, en sèrio, que pareix una torrada de pa quan te'n vas una miqueta que dius, això no és sa, és que aquest color no és Com sa. Valentino, el dissenyador, que té un color així tipo taronja. Risqueto. No és pitjor, és que jo he vist la gent rotllo quasi marró, Ja. Sí, sí. saps? Just A veure, jo he de dir que jo em fique molta crema perquè després quan, per exemple, vaig entrenar a la piscina de fora d'estiu que està pegant el sol, ahí me fique crema perquè si estàs entrenant, pues no sé, una hora i mitja tal, està tot el rato pegant el sol, però sí que és d'eres que jo veig a gent major, gent jubilada, que és el que es passen allí tot el dia i el que tu dius és que És estan... un color, sí. És una transformació. Sí. Però jo el que sí que he observat és que abans la gent es ficava molt més morena. No? No ho penseu? Ara jo, o sóc perquè jo he decidit que ja em té igual ficar-me morena, Sí, jo sí que ho però penso ara també un veig poc. que la gent no es torra tant com abans. Tu No? creus? Però serà perquè, perquè hi ha Perquè- més ús de la crema solar? Jo pot crec que ser? sí, n'hi ha un poc més de conscienciació, no? Pot ser. O que al final ja, jo sé, no sé, tots agafen consciència. És que és molt important ficar-se crema solar. I a la cara sempre, tot l'any, Sí. tot, sempre, Tots els dies, perquè tots si, no, els dies. si te pega el sol a la cara i no tens protecció, t'hi taques i se t'arruga la cara. Sí, És senyora, un super beauty consejito. tip, un consejito de bellesa que os regalo. Sí. Pues jo introduïsc així ara un tema molt interessant perquè pues, posem situació, ¿vale? San. En la platja esta on estiuetja el meu home, si tu continues caminant vora la mar, acabes arribant a una zona que, pum, comences a veure pius, mamelles, ole! I és Ole. la part nudista de la platja, que jo fins enguany no havia travessat mai, no havia arribat ahir, i clar, Que arriba no a ser... estaves preparat. No ho sé, no sé si és que a lo millor pot ser que inconscientment tinguera una miqueta de reparo jo a l'hora de creuar aquesta frontera, aquesta línia invisible que separa la natura pura de la civilització, i em vaig quedar un poc impactat, la veritat. Ja. Vosaltres què n'opineu? Nudisme sí? Nudisme no? Nudisme sí, no? Sí, jo també estic a favor crec del que sí, nudisme. Però, que jo no el faria. Això, És estic diferent, referint-me clar, a si el sí. faríeu o no el faríeu. Jo No, també. que jo estic a favor perquè al final la gent no fa mal a ningú. Clar. Jo pregunto si el practicaríeu. Jo sí. Sí. Segur acompanyar-me perquè ja veig que... sí, no, ja Una, no sé. tot el Madrid no de a la platja. I dos, menos a una platja nudista. La miradeta, los pobres de la miradeta. Te ho han dit. Ni de conya.
No, jo no. A veure, jo crec que al final, pues sí, és una cosa que a lo millor després vaig, ho provo i dic, ai, mira, esto no està fet per mi. No, o a lo millor vaig i m'encanta i sempre vull anar a una platja nudista. No sé. O a hotels, perquè no sé si sabeu que també hi ha hotels nudistes. Sí. Ahí, per exemple, ahí sí que ja no, perquè això d'anar al bufet i anar a agarrar una llonganissa i tirar una llonganissa al costat i fent cua i m'entropeixo i te rozo un poquito. Clar, això a lo millor no, però no sé. Jo és que no m'he sentit. Clar, sobretot perquè acabo de pensar, tu en aquest hotel, a banda d'això que te va passar en el bufet, després quan vas a sentar-te, pues a lo millor antes ahí s'ha sentat algú i ha rosat ahí. Cari, una toalleta. Sí, crec que ahí en aquests casos has de portar una tovalloleta o algo, bueno, crec que... Com quan vas al gimnàs, per si quan sugues, perquè la màquina no es quede... És lo mínim, jo que sé, no vas a deixar ahir l'escai, jo que sé, bueno, deixem estar. No, perquè damunt si no vas de... Vull dir, sí, normal ja quan trobes un pèl públic dius, hola, què està passant aquí? Clar. Claro, de veres. Que de fet nosaltres este estiu vam tenir una experiència, no en pèl públic, però una experiència no massa bona, dinant en un lloc de vacances, que una amiga va trobar una part del cos en el seu postre. Això no t'ho contat. Pues mira, anem a un lloc i demanem menú, todo bien, una pizzeria, les pizzas molt bones. Està tot ideal. I arribem al postre, ¿vale? Demanem postres i jo, gràcies al nostre senyor, gràcies per il·luminar-me, vaig demanar un gelat de xocolata que anava en base a ell. I jo, pam. I la meva amiga i jo es demanem les dos el mateix, tiramisú. Perquè jo soc molt fan del cafè. La teva amiga, una altra amiga, que no era jo. No, exacte, era una altra amiga, es va demanar el tiramisú. I estem ahí menjant i jo, dia, que bo està el tiramisú, perquè la veritat és que estava molt bo. Total, que jo me l'acabe i veia per el rabillo de l'ojo que la meva amiga a meitat va parar i va dir, pues a lo més que la xica ja està plena i no vol més. I no el va dir res i tu vas continuar. Jo, claro, ella va callar la boca, va posar una cara així un poc de transició, però sí. Va fer milagre. Com si estiguera com una medium, saps? Com el sexto sentido, una aparició va fer. Però tots la vam ignorar, vam acabar tots els nostres postres i quan acabem, això que ja acabes i deixes la cullereta en el plat, diu, bueno, que vos conté què m'ha passat. No. Què m'ha passat? Conta. No, contau tu. Pues bueno, és que mireu lo que m'he trobat. Ai. I hi havia una ungla que jo vaig identificar com a dedo meñique. Sí. En lo que viene siendo el postre, però lo fort és que no estava en la part de dalt, un rotllo superficial, sinó que estava dins, o sea, estava... Ho havien amassat. Ai, per favor, és que m'està entrant oix i tot. Sí, és de veres. Però bueno, la qüestió és que, clar, què fas? Jo ja... Ja no podia arrojar. Fa, però te senta mal, te té que rebolicar. Sí, home, a veure, a mi m'ha sentat mal tot el dinari. Jo estava suggestionat total. Clar. Sí. Però bueno, ja ho han superat, ja està, no? Clar. Que al final què és? Que preferiu anar a la platja que estiguis menjant un entrepà i t'entra un poc d'arena o que t'entra una ungla? Jo ho deixo ahí. Mira, això el meu home m'ho diu moltes vegades. Hi ha ocasions en la vida que no n'hi ha que triar. Que aquestes disjuntives és falsa, la disjuntiva. No n'hi ha que triar. Ni una cosa ni l'altra. Lo que sí que ja seria un plot twist i fatal de fatal, que a mi m'ha passat, bueno, no m'ha passat exactament, però anar a la platja, demanar-te un entrepà en el xiringuito i que dins de l'entrepà dins que era una ungla, que això no em va passar. Però t'ha passat, no? No m'ha passat. El que sí que m'ha passat estiu vaig anar a una cala en una amiga, vam dinar en un xiringuito i jo m'has demanar un entrepà de pollastre, crec que era, i era el típic, però el que tu dius antes de les torrades, que la torraïssa era cancerígena, saps? Fatal. I damunt era el típic dia que feia briseta de mar, estava la bandera groga, clar, la briseta al salt de l'arena, i jo estava menjant pa torra cremat, pollastre i arena. És el somni meu i de tot. Estar en la platja, menjant arena, un entrepà socarrat, en la pell tirant de la sal, calor... I damunt jo pisant-me, perquè jo tinc un problema a la platja i és que jo no puc pisar dins de l'aigua. Jo tinc un problema, el meu cos es bloqueja i no puc pisar, he de buscar un policlín. A millor que pisar en l'aigua és pisar en un policlín. Por supuesto. Bueno, però nada. Els policlins també tenia per a un altre capítol. Sí. En les playes nudistes hi ha policlins, tornant un poc al tema del nudisme.
Pues no tinc ni idea, la veritat. Vaig a confessar una cosa, ¿vale? Crec que he passat una vegada per la platja nudista. I segur que ara acceleraré el pas. Sí, o sigui, he passat tan ràpid que jo crec que podria apuntar-me a fer marxa en les Olimpiades o algo, a la selecció espanyola, perquè és que, vamos, vaig fer tot, hòstia, sense mirar-ho, i res. I sinó que no em vaig fixar exactament en quines instal·lacions té la platja. Però això té que estar bé, perquè és com un banyo de realitat. Tu veus anatomies molt diferents i és també un poc de dir, pues no estic tan mal, no? Jo crec que ser un poc per a pujar l'autoestima de dir... Pot ser. I estar en contacte al 100% en la natura, sin licras de por medio. Sí, i l'areneta... Clar, i l'areneta por todos los orificios també, saps? O sigui... No, a veure, jo realment vos vull preguntar, vosaltres què feu quan aneu a la platja? Coneixeu de l'aigua rebosseu o algo? Ai, és que tinc records d'estar després plena d'arena sempre, i és de veres, és que no... Independentment. I clar, coses... Després no n'hi ha res com de la platja anar a un apartament i canviar-te i que caiga areneta dins del llit. Bueno, o sigui, lo de l'arena en el llit és fatal. Jo és que seria incapaç de dormir. És que no puc. És el meu trauma. És superior a mi. És el meu trauma. És que prenc cama abuela en estiu sempre n'hi ha arena en els llençols. És que és complicat. Perquè a vegades, si per exemple... Complicat, no. I a part bé, i si estàs brut, no entrar al llit. Ja. I sempre n'hi ha arena, és de veres. Clar, I en el sofà i en tots els llocs. Però no, perquè és improbable. Jo estava pensant, si és un apartament que està en primera línia i fa brisa, podem donar arena Sí, que està en d'apartament. primera línia, Però sí, clar, té que fer una brisa excessiva Claro. que entre arena. Ni que fora sol, Sàhara, jo què sé. Ja, bueno, i perquè no sé si és el vostre cas, però jo he anat aquest estiu a estiuetjar en una bebè de 10 mesos, 9 mesos a la platja, i això sí que és impossible Pobreta. que no toqui arena. No, pobreta no. Ella agarrava l'arena i se la clavava en la boca. Clar, però això fa molts bebès. Sí, Jo tinc un familiar que va cagar arena de platja. De menjar-se-la. Claro, de Això té un menjar-se-la. nom, eh? Oh, la, la. Té un nom. La gent que menja arena té un nom. Bueno, ja... Una filia. Sí, sí Però és que un ho... bebè. Vaig a buscar-ho. Busca-ho. Però que té un nom. és vale. com... Però o sigui, n'hi ha gent que la filia és menjar arena. Sí. Però arena de platja o arena de gat o quina Mira, és? significa comer arena de playa bebé y comer arena de playa es malo. Pues más no crec que siga. Clar, jo què sé, el fa una purga com a molt. No? Clar, te fa com Ni una, bebè se una exfoliació, no? Intestinal. Mi bebé se come la arena. ¿Qué puede hacer? Generalmente los niños comen la arena de parques o la playa. Què preferies, arena de platja o arena de parc? A veure, vaig a ficar comer... Jo de platja. Pues jo crec que també. Jo crec que també, no? Simplement per la neteja entre cometes, no? Perquè Sí. si n'hi ha un flux d'aigua i tal, Clar. que potser està més neta, no sé. També és veritat, arran de lo que estem comentant de pixar en la mar i tot el rotllo, una cosa curiosa és que en la carrera, quan vaig donar una assignatura de microbiologia, i la professora, ojo al dato, mos dia que és que al final, bueno, que sí, que n'hi havia que gestionar els residus i tot això, però que al final en el mar contamos con la dilución infinita. És a dir, que al final... No, i clar, jo em quedava encara de, però com que de dilució infinita? Vull dir, clar, que hi ha tanta aigua que es considera que si algo es tira ahí, com a que no passa res, saps? Claro. I si era el raonament de la senyora que jo dic... els oceans. Clar, jo suposo que això seria en algun manual dels anys 60, perquè jo... Per això ma mare diria, l'aigua del mar cura. Clar, Entens? cura perquè té de tot, bueno, Clar. cura o col·loca o infecta o lo que... O, no Sí. sé. A veure, jo sí que he de dir que l'únic que em dona prou de fàstic de la platja i em sap molt greu, és la gent fumadora que després tira la colilla a l'arena. Quina guarra. O que t'està fumant al costat. Però per tema Covid en la majoria de platges no es podia fumar, eh? Sí, però ara ja Que la gent té ho ha igual. incomplit, eh? Sí. Nosaltres un dia, i m'haig quedat les ganes de dir-li, un senyor... Per això s'ha de dir. En la platja esta on anem, els xiquets al costat jugant en l'arena i el tio va i posa i tira la colilla a terra. És asquerós. Una sí. És asquerós. Que Sí. marranos. Però bueno, Sí. n'hi ha gent de tot. Sí, la veritat és que sí. Segur que li agrada el futbol. Quin atac més gratuït. Al final els futbolistes no mos soportaran. Han de Bueno. deixar un poc de complicitats, que És si de no... veres. Bueno, a tot això vam demanar fa 2 setmanes ja, que vam demanar participacions per al I jo tinc programa. així una relacionada amb el nudisme. Per cert, a tot això he buscat lo de la filia de menjar arena i lo únic que mis es excelente comida, presentación y chiringuito, Oasis Fuengirola de TripAdvisor. Molt bé. Eso es comer arena. Comer ¿ves? arena. En un chiringuito, ¿dónde mejor? No sé si es que hi ha un plat estrella que siga sopa de arena o algo així, no? Però vamos. Parlant de l'anècdota que ens van enviar, que no és anècdota, jo ho taxaria d'una experiència masclista brutal, és una oient, no?, que ens va enviar. He de dir, primer que res, molt fan de fer toples a la platja i on siga. Viva el toples,
on siga, on faig falta i tal. Suposa que en el metro lo millor no, però bueno, que visca el topless, vale. Pues ell ens comenta que l'estiu passat tenia una boda i va decidir anar a la platja per a pillar un poc de morenet, no? Pues per a què? No sé, potser anava de blanc i volia que... De blanc no es va una boda. És que bé, però pensar, a lo millor la novia. De rosa, diria. Clar, rosa palo. I estava tan tranquil·la ahí espatarrada quan se li va arribar una xica molt amable i li va dir, mira, perdona, carinyo, és que ahí tens un senyor que t'està fent fotos des de fa un bon rato. I ella, què va fer? Va dir que, evidentment, li va donar moltes gràcies a la xica, un poc de sorority, i va decidir aparentar que no estava encès en flames i va anar seguidament a este home a dir-li de lo que s'havia de morir. Vale? Total, que diu que no va poder contindre molt i sa serenitat, li va contar les 40 davant del chiringuito i diu que l'home va reaccionar dient-li: yo no entiendo español, estoy escribiendo por WhatsApp. I diu que es va quedar més ample que llarg. Diu que, menys mal, que al poc temps va trobar a una còpia mescla entre Yola Berrocal i Leticia Sabater i va anar cap allí a seguir fent el machirulo. O sea, assetjar a gent. Assetjar a gent, exacte. Aleshores, ella és el que diu, que trist, que impotència, que no es puga estar tranquil·la, perdoneu, en la platja disfrutant de, pues això, de la platja i estar fent topless. Pues veus, és que per això preguntava jo la reflexió del tema nudista. És que mai saps a qui pots tindre al costat en la platja. Ja. Saps? Ja. Entonces, jo entenc que l'objectiu de la gent que va suposa que serà pues, això, estar més en contacte amb la natura, pues, més lliure, tal, més llibertat, per què no? Però clar, és que sabeu la quantitat de tarats que hi ha per ahí pel món? Sí. Però jo crec que això també pot passar un poc en una platja que no siga nudista, perquè al final, jo no sé si recordeu el vídeo este, crec que va ser de l'any passat de fa 2 anys, que eren britànics, crec, i eren un pare, una mare i 2 fills, i estaven els 2 xiquets jugant a l'arena i estava la mare fent-li una gallola al pare per darrere, no sé si recordeu. Sí. Tapant una manta, o sea, tapant la toalla, saps? I este estiu hi ha un altre vídeo famós d'un octogenario que està ahí, que està ahí en la vora de la mar, que en una platja nudista, i aquella està traen-li brillo al sable. Sí, i va el socorrista a dir-li córtate. Este percebe no puede estar aquí. Sí. Total. Home, és que la gent està molt mal de perol. Sí. Sí, però que al final també és veritat que no només hi ha pervertits en la platja, també hi ha gent que és imbècil directament. Tal qual. Per exemple, un ejemplo. Un dia que també estava més estiu en la platja esta susodicha. No, però és que passa que me n'he adonat que, per exemple, és xavals joves que van en el baló de futbol, es posen a la vora de la mar i comencen a jugar allí com si no hi haguera ningú més, pegant unes balonades i està doble de gent major i doble de xiquets. Al final vaig anar i us ho vaig dir, perdoneu, així no podeu jugar aixina? Perquè és que n'hi ha persones majors, n'hi ha xiquets, és que si li pegueu una balona aixina, amargueu algú, si voleu jugar aixina se n'aneu darrere. És que, a veure, jo crec que és una qüestió de civisme i d'educació. Sí, de primer de civisme. Bàsica. És a dir, no pots estar fent això. Una cosa és jugar en unes pales o jugar... A veure, jo també t'he de dir que és gent que per anar a banyar-se es fica el calçotet baix del banyador. Que això també denota molt. Això també això tinc que parlar, perquè jo sempre he conegut gent que es posa això. Sí. A veure, jo he de confessar que alguna vegada ho he fet quan era adolescent i no sé què coño me passava pel cap, hasta que crec que va ser 2 vegades i vas dir, esto qué tipo de guarrada és? Perquè te pots escaldar. I sa una, no? I una altra, jo què sé... No sé. A ver, que en la mar encara, bueno, contamos con la dilución infinita que la profesora, pero la gent que va a una piscina es posa el bañador ahí en el palomino, yo qué sé, tío, ¿sabes? Es que car, fatal. Yo qué sé. Fatal. Ah, ya te es que recuerda de un TikTok, no sé si la vist, de una chica que está fent una supermona en la piscina y de repente que li està gravant i diu, ai, que t'has cagao, i em veu com una sí, és una fantasia de vídeo. Sí, això és una por, perquè te va passar, saps? I te ve una bufa. Pues te la guardes. Què fas? De fet, crec que tenim una anècdota d'algú que mos va enviar també que li va passar això en el mar, ¿no? Ah, sí? Sí. Buscar a veure. Vaig entrar que... Home, però en el mar contamos con la de infinita. Lo pitjor és la piscina. Sí, home, jo conec gent que s'ha cagat en piscines i, clar... Home, clar, hi ha una moda de... Bueno, sí, l'any passat vaig dir, és veritat. Clar, cagar en piscines públiques perquè les tanquen. És que això això també té que ser filia o algo d'això. No, jo crec que és gilipollisme i ja està, en aquest cas. Sí, perquè al final ahí el que fas és privar a tota la gent que no... Sí, mira, veus, mos va contestar a l'anècdota dient-nos que cagar en la mar i que la teua amiga es pisse de la risa. Pues suposa que el xic estaria fent popó
Ah, que este xic... I l'amiga estava al costadet. L'amiga estava al costat. Notava i se n'anava cap a I l'amiga, exacte, l'amiga sap que les ones van movent-se... L'amiga contava la ilusión. Contamos con la ilusión infinita. Això és cagallón, free cagallón. Sí, aleshores, pues, ja tal. És això, són... Coses que Jo passen. això no podia... O sea, si no puc fer pipi, ja no m'imagino fer caca. Ah, pues jo fer claro, que pipi tens sí que que fer, puc. agachar-te Fer pipi el... Jo no, jo... Home, fer caca, pues Se me sí, cierran on t'agaches el con banyador o davant tocar. Home, si no te l'emportes darrere. Ja. Bueno, mira, Jo sí- és que veig com la platja té moltes coses Home, dona de sí. guais, Dona de dona sí, molt de sí, sí, és sí, molt, sí. molt guai. També he de confessar una anècdota de la platja que vaig ser un poc de persona major que quan era jove jo em cagava en això. Jo aquest estiu, quan estava estiuejant, dormia la meva habitació donava pues, al passeig de la platja, d'acord? I on estàvem hi havia toc de queda, i aquest toc de queda s'acabava a les 6 de la matinada. I si és en la bata? No, a les 6 de la matinada i crits, si a tirar ous? No, a tirar ous no, jo sóc més de cridar a la policia. Ah, igual energia. Tu vas a l'autoritat directament, molt bé. I a les 6 del matí, la primera nit ja es van despertar, vam anar en el meu gos és un gos que té 15 anys i ja està per jubilar, ¿vale? Aleshores el gos està un poc desorientat, no sabia massa en col·locar-se i va estar tota la nit patetes cap amunt, patetes cap avall. Jo no vaig poder dormir. I a les 6 del matí, quan agarra la dormida, un grup de joves, per això, que suposa que haurien eixit, estarien tota la nit de bufera en alguna cosa o alguna, i a les 6 del matí van anar a banyar-se a la platja. Però a mi em van despertar i em van tocar un poc la moral. La segona nit ja no em van tocar la moral perquè vas tocar la policia local. Molt bé. A favor. Clar, perquè encara en les 6 ja dir, és que això, així té que, les paraules textuals són ser, així ha de passar alguna cosa, perquè si hi ha toc de queda i a les 6 del matí ja hi sent. Bueno, jo Clar. aprofito per a confessar que jo també he criat a la policia. Ah, sí? Este estiu sí. Sí, un poc paregut, o sigui, de repente, de veres, en el lloc on estiuem també n'hi ha toc de queda i de repente un dia... Vaig llançar després una pregunta. Sí. No pot ser que tu estiguis un poc susceptible perquè la platja té... No, pot ser, vale, el compre que poguera jo estar un poc melchoritzat d'estar tant de temps en la platja, pot ser. Igual. Però ara com us ho conto és que no va flipar. De normal, vale, en este lloc on vaig estiuejar n'hi ha festes, vale? Les festes són, òbviament, en agost, que és quan va la gent que té apartament, vale? Clar, enguany hi havia toc de queda, hi havia Covid i no es pot fer res. Pues bueno, Les no festes. les no festes, la gent jove d'allí va decidir fer-les igualment. I de sobte vam eixir d'un restaurant que estàvem sopant i es van trobar que estaven tots els clubs, perquè a veure, en moltes finques d'estes n'hi ha com un club entre cometes, que és com la planta baixa, és comuna i tu pots demanar les claus i pues, fer un dinar o fer tal. Bueno, està totes plenes perquè potser n'hi havia, sense exagerar, 70 persones en un baix, en música i muntant, i fent botellón, vull dir, muntant una festa, és que estan hasta disfressats. I clar, a veure, una cosa és que jo entenc que estàs estiuant, que vale, pues una nit pues, fas un soparet i pots estar en mitjanit, i l'altra cosa és muntar botellons en tota la urbanització, saps? La gent per ahí, com si fora l'Alardo d'Ontinyent, saps? I jo vaig cridar a la policia local. Sabeu què va fer la policia local? A veure si ho adivineu. Res. Va vindre, va pegar la volta i no va baixar ni del cotxe i se'n va anar. I això va ser la... Muy mal. Tenen potència també. Molt mal. Jo vaig a fer un poc d'advocat del dimoni, ¿vale? Perquè jo puc entendre, perquè jo també tinc ganes de festa i tal, que això ho faig a la gent, però també he de dir, i després si algú m'acusa d'això diré que ha sigut un moment d'enajenació mental. Xica, si vas a saltar-te la norma, salta-te-la bé, no t'enjuntes en tanta gent, enjunta't en menys, bufat igual, fer la festa igual, però per això fes un poquet més discretito, Sí, clar. saps? I ja està. Però sí que és veritat que la jovenalla esta, que eren tots prou pijos, per cert, sí que aprofitaven i feien els caps de setmana o les nits o tal, com n'hi havia toc de queda, es quedaven a dormir en algun lloc, entonces sí que s'escoltaves tornar a casa a les 6 del matí, sí que tornaven. Clar, i això al final, pues bueno, pues xica, jo tampoc vaig a jutjar a tot el món i quien esté libre de pecado que tire la primera piedra, saps? Jo no vaig aclarar-me en això, pues al final els xavals també tenen dret a fer la seva festa i tal, però hòstia, una cosa és això i altra cosa és fer l'alardo, és que la gent estava disfressada i pel carrer, i jo, pues mira, ja, pues el que diu Maria, entre que jo estava ja massa dies en la platja i que jo també tenia ganes de festa, vaig dir, posa la crida a la policia. I s'acaba. Va, jo ara per dir una cosa més bona de la platja també us vull recordar que la platja ens ha donat grans moments de gent famosa i no famosa. Pues, per exemple, ahir han estat comentant, no?, que vam anar, crec que va ser l'any passat o fa 2 anys, un dia a dinar, no sé si recordo que al costat un club d'estos que tu dius estaven de festa i licenca, i de repente van veure una dona
ja major, vale, i era una dona gran que va decidir anar a la platja a fer pipí, com el nostre amic que ens ha enviat la seva esto. Vale, pues ella va decidir anar a la platja a fer pipí acompanyada de una altra xica, no sé si era amiga o... Jo crec que la senyora que l'ajuda. Exacte, la senyora que l'ajudava en casa. Total, que aquesta senyora, clar, duia ja més d'un martini damunt i quan va estar en la platja... Una botella de martini damunt. El tema d'estar de cuclilles, entre que ja per la pròpia edat ja se li dificultava, li afegisses la marea. I ja em portava vestit. És que se li portava vestit encara. La senyora ens imponava a fer... Bum! I va tombar... Jo vull recordar lo de Fiesta Ibicenca, ¿vale? Ja s'ho podeu imaginar quan es va alçar tota la platja mirant-la. Claro, el vestit blanc preciós. Que jo també he dit que aspiro un poc a això, quan siga major. Aspires a què? A Fiesta Ibicenca, Acabaré tota borratxa vestida davant de tot el món. En la mar. I en les rires de sol, per supost. No me reconec. Pamela, collars, tot. I si és una cosa que m'agrada a la platja, altra cosa que m'ha donat i no me'n podré negar són els posadors d'Anna Obregón. Ai, també. Sí, a favor, a favor. Una altra cosa que m'ha donat... Les fotos d'Isabel Pantoja de María del Mundo. Altra, que m'ha donat crec que va ser la Cuore, l'exclusiva. El nudisme de Kim Gutiérrez, que veus, ell també està molt a favor. Ai, pues no recordaré d'aquesta notícia. Pues ja, refrescar-la. I qui va ser el que va cagar en la platja? Que el van pillar fent fotos. Ai, Amador Moedano! Sí, veus, també és una bona cosa. Ell, perdona, ell va cagar però en l'arena, no va ser de la mar, no? Sí. Era l'arena. Sí, era com moixa, com un gatet. O sea, ell va anar ahí a la seva caixeta d'arena i es va poner, va mirar fixament als ulls ja que estava com els gossets i ja està, i va... Clar, que és un moment super de debilitat fent caca, saps? A veure si podem fer-lo de tot. Clar, és de veres, sí. No sé si hi ha alguna més, ai, sí, segur, ja no m'entó. Bueno, sí, els nets de Queen, d'Anglaterra, d'Elisabeth, ells també s'han tret moltes vegades nuets. Bueno, ells en Yatecito, perquè anaven en Yate. Anaven en porra? Claro. Què dius? Home, això és la porra l'ha vista tota Gran Bretanya. En sèrio? Sí. Harry Styles això no, també és una cosa que s'ha de parlar. Si anar en barco és una extensió d'anar a la platja o no? Jo diria que no. A mi no claves en un barco. Jo no va dir, és pitjor. O sigui, damunt es mou i el mareges. O sigui, no tens prou en estar envoltat d'aigua salada, passant calor i damunt movent-se. O sigui, rotllo... És que jo estava pensant... Jo sí que vull que algú m'invite. Dale, Gonzalo quiere novio con barco. De fet, jo me'n recordo que quan estàvem d'estiu de vacances, que vam anar a posar un port, estàvem per el port i hi havia molts de barquets i jo vaig preguntar, ai, vos agradaria tindre un barquet? I en seguida se va ser mil·lèsimes de segons, Toni i Maria la Vega. No. És que no. És que ho penses de veres. Un d'estat d'agost, a les 12 del migdia, en un barco en mitad del mar, vamos, no sé. Per què vols fer-me? O sea, és que jo dic, què he fet? Què mal en la teva vida per a mereixer això? No. Un rescat per mi. No, és que no. Lo siento, però no. A no ser que siga l'Alacrán i un barco pirata que vol secuestrar-te. Mentre no, això sí t'ho he de pensar. Ai, mare, no, pues entonces no. Però si jo tinc una anècdota que una vegada quan érem xiquets, que érem preadolescents, tindríem 13 o 14 anys, vam anar en el col·le a unes colònies en Girona, que una activitat era anar en caiac, i em van tindre que vindre a rescatar, perquè em vaig marejar com una iori. Ai, pobre. Cristina Calatayud, que sí, des d'ací està sent un besito, Cristina, carinyo, perquè ella, la pobra damunt, era no podia tirar, perquè era superprimeta, i jo estava allí, Cristina crida al monitor, perquè així no eixim, i vam tindre que remolcar-me. Ai, pues vaig a buscar, perquè Maria, ara que dius caiac, tu i jo tenim, el dia que vam treure el caiac, tenim una foto molt mona en la platja. Sí, però... sí. Vaig a buscar-la. Luciendo bracito mío. Luciendo bracito. Vos deixarem la foto, totes les fotos que han parlat podrien deixar-les en un àlbum, en una publicació. Sí, jo tinc uns cursos de natació, ole. Sí? Sí. Però això seria en piscina. Sí. I també t'ho passes mal, la piscina? Ho passava fatal, els cursos de natació fatal. Jo plorava molt. Més tinc uns fotos d'aquest dia que ma mare va dir, vaig a fer-li fotos a la xiqueta. N'hi ha com 6 o 7 fotos d'aquest dia i és com una seqüència, no? Jo en el borde plorant, jo en la tableta plorant, jo agarro el monitor plorant, i m'encanta perquè al final és
I jo, aixina, i em dono una medalla al final. Clar, bueno. has plorat tant A la que Llorona. Sí. la pesada de la niña. Jo és que me'n recordo també quan anava als cursos de És natació. que ho passava fatal, fatal. Jo recordo quina persona és la que plorava en aquests cursets. No vaig a dir el nom per respecte. Algun dia quan la veig pel carrer li diré jo em referia a tu perquè és que no parava de plorar. Llorar, O sea, llorar era sense des del parar, principi fins al final i era sense molt parar. pesat. Jo recordo el tono bebé, o sea, el tono xiquet, pensant que calla esta xica. O sea, que algú la traga de l'aigua. No Ja. vol estar així. Jo he de confessar que en algun curs de natació també plorava. Ara ja no. Ara a mi, lo que us dic, A mi, jo esta setmana he tornat a cursos de natació, em I te vas plorar. faltava plorar. Esta setmana em faltava plorar, també. I qui el dona la classe? Una xica. Oh. Ah, sí, bé, però bé, no, està bé, però Molt bé. ja recordo perquè ho passava mal, perquè la tableta Ja. és complicat. És que és complicat, És complicat. Jo, mira, he de I tragues confessar... aigua, i trague aigua encara, i dic, és que Ja. tinc ahí un record. Pues sí. ahí no cuentas con la dilución infinita, ¿eh? Ahí estás tragando... Sí, jo, este estiu, de fet, però jo en estiu entro en la piscina de fora i en la piscina de fora on jo entrene no és única i exclusivament d'entrenament, sinó que també és piscina Sí. de recreativa. I nosaltres entrenant moltes vegades hem dit que pues, un poquito más de mantenimiento no aniria mal perquè de vegades es veuen boles de pèl passant per aigua. Uau. Les canales Clar. que Clar, perquè la de dins la gent porta Clar, el gorro. porta exacte, lo que ves en el gorret. Clar. Sí, però bueno, no, és nada, és una aventura. Però les boles de pèls en piscines també és un clàssic. Sí. Per Sí? baix, ahí. Sí. Jo Sí. també torno al mateix lloc de l'inici. A Gandia, a l'apartament de ma abuela. El fondo de la piscina era... Bajo del mar. Qué A ver si mal. n'hi havia hasta perles o algo. Mira, no vull saber-ho. No es nota que tinc trauma en Gandia, veritat. Sí, la veritat és que sí. Gens, Ah, gens. sí. I des d'ací un beset també a Lucrecia. Que és que sí. Que és de Gandia, és el que més mos agrada de Gandia, és ella, un beset carinyós. Sí. Pues bueno, este estiu també, bueno, a banda d'anar a la platja també hem fet altres coses, no? Sí, jo he perdut el DNI. I el vas retrobar després? Sí. No comentarem aquesta No, història. no sabrà, perquè jo Una crec que història que no és d'amor. no és d'amor, No és mai d'amor. millor dit. Per cert, també ens hem assabentat que este podcast que esteu escoltant ara mateix ha obrat el seu primer miracle. Ai, és de veres! Perquè al final de l'estiu... Ai, és que ara t'ho contarem. Ai, sí, conteu. Al final de l'estiu es vam trobar a una amiga i oient del programa que ens va dir, pues, sabeu què? Resulta que jo estava en un xic des de feia... Però s'ho poden contar. 7 o 8 anys o per ahí, no anem a dir el nom. Ah, vale, és de veres. I la xica esta ens va dir, i gràcies al podcast, o sigui, al programa de Relacions Tòxiques, el vaig escoltar Uau. i l'he deixat. Molt bé, amiga, molt bé. Així Està que, molt bé, clar, això, ja sí. ens vam quedar un poc impactades quan Sí. mos ho va dir, perquè clar... Sí, perquè de fet nosaltres, ficamos en contacte, vais sabent d'una caseta de celebrar un Natal i sí, ja anàvem a una casa a servir ben cervesa. O sea, a lo mejor estem cervesa no, té de tilo. O sea, Ah, sí, és de a lo veres. mejor s'havia passat tot el dia bevent té de tilo i teníem ganes de més. I anem un poc ja... Perquè estem fent detox de l'estiu. I nervioses, perquè la teïna el posa molt nerviosa. Entonces, i això, i ahí va ser quan ens vam trobar esta amiga que mos va... La veritat és que, a veure, al principi ens vam quedar un poc impactades, però després mos alegra, no? Que al final... jo què perquè- sé, És que es trenquen relacions, no, però que es trenquen relacions roïns. però que li van preguntar, però ha sigut pa bé? Claro, I la exacte. xica mos va Clar. dir, sí. Perquè ja tal, així que mira, des d'ací si Però ajudem a està la bé, gent a prendre la clar. decisió, pues nosaltres encantades de Sí, que... sí. encantada Colau. Claro. Sí. I res, Igual este programa serveix per a que la gent isca de l'armari i diguen que no els agrada la platja. Sí, com per vaig, favor, sí. com vaig fer jo, que vaig dir, ja està bé. molt bé, molt bé. No tornes. Esta soy yo. No, això al final és tindre personalitat. Sí, ja està. perquè al final anaves i... Que no, Està bé. macho, que no. Que si vos agrada sabeu que així tindreu un amic per tota la vida. El sistema és Gonzalo. La contra som Maria i jo. No, però al final també pots buscar pues, un mar i muntanya, no? Pues tens la muntanya i el mar. Com la platja, la paella que fan en la Marina, no? Per la Marina jo crec que fan mar Pues, i en muntanya. aquest tema No anem a entrar. Pues, jo... Perquè igual teniu oients de la Marina i estem així... No, però perdona, si és que jo no dic que estiga bona o roïna. Jo fa molts anys que no provo una paella mixta i no m'importaria provar-la Jo fa molts un anys dia. també, No sé, al final... No sé. Sí, no, per provar. O sea, no vols provar el nudisme, però sí que vols provar paella mixta. Jo, a veure... Jo n'he dit... Recordeu que vam menjar una paella mixta este estiu. Nostra amiga, la tieta! En Bilbao, que és superbona Mira, idea. ahí- No n'he millor idea. Això sí que ja és rizar el rizo. Clar. Superbona idea, vam Anar una paella a Bilbao i demanar paella, i no només paella mixta. És a dir, Això és sí que és que... rizar el rit. Damunt i dinar
La pobra cambrera estava per jubilar. Jo puc dir-ho ja, però t'agrada matat. A mi... Estaves molt potrosa. Sí, jo estava molt mal, potrosa. de veres. Sí, també podries deixar una foto de... està fatal. moment... Sí, me va sentar, no sé si me va sentar algo mal o estava cansat. Estàs cansat perquè la nit anterior... vas veure el DNI. Sí. No, el que portàvem des de no sé quina hora fent cerveses i sí. I caminant, me tenia tot el dia caminant. Mira que mi mare a caminar, Pero bueno, pues... Pero... Por la noche leones... Y por la mañana también. Cagallones. Pues vale, sí, serem un retrato. Clar, con un també un retrato d'este moment i també anunciar que per a esta temporada tenim pensat una sorpreseta. No tenim pensat, no, tenim creant una sorpreseta. Sí, exacte, estem creant-la. El procés creatiu està en marxa. S'està coent. Perquè, bueno, donem més detalls o no donem més detalls? No. Però... Com? Heu d'estar atentes a les nostres xarxes socials perquè dins de poc anunciarem cosetes. Sí. Deixem-ho ahí. Molt bé. Sí, Està bé, sí. A veure, podeu anar descartant, pues, per exemple, un programa a la playa no farem, ja ho sabeu. En un barco tampoc. A no ser que mos paguen una fotraca de diners, que ella se ho pensaria. A veure, jo he de confessar que a mi els barcos m'agraden a partir de cert tamany. Claro, a un ver. creuer a mi a favor, perquè un creuer no tant és de que es mou. Pues mira, sí que jo es en mou. contra dels Sí que es creuers. mou. Bueno, Sí. sí que es mou perquè és un creuer. No, mira. però sí que es nota que es mou, Jo és que, Sí? si mos Perquè- observeu, estic alçant la mà per parlar. Sí, Gonzalo, va. Jo vaig anar en el... No, és que... Perdona, Maria, parla Sí, tu. pues, no, que he anat dos voltes en creuer. Uno d'ells, el Costa Concordia, antes de... Uau. I el Costa Concordia es movia molt. Clar, Era molt però se li va passar el que li va passar. Clar, sí. Jo, així la meva amiga Antònia i Maria també ho sap, jo tinc una filia que és en YouTube veure vídeos raros, per rotllo en plan, jo em puc passar-me hores veient despegues i aterrissajes d'avions, m'agrada molt, o En sèrio, estàs coses fatal. així, a mi això me mola. O ficar-se sons de biblioteca. per Això també ho esperar. faig, evidentment, i en el confinament me va anar superbé. Pues, de repente, claro, con veig esos vídeos raros, son sugerencias de vídeos raros. Claro. ¿Y quién me va a decir? Uno de sugerencia de alarmas en cruceros. Y mola yo, perquè veo. O sea, rollo. Claro, claro. I hi ha uno que mola molt, que també us el passaré, que és veus que estan tots com ai, alerta, alerta, i estan tots ahí de repente el saló fa tot brum, i tot estan en tot cada una dona major es va pegar, la dona major que aniria ahí pensant, jo vaig estar fent tot el dia piña colada, i no sé què, jo crec que es trencaria hasta la cadera del que va pegar. Ai, no sé què. No són simulacres, són que sona l'alarma. No, perquè tu veies la ola com li pegava la Uau. Sí. Està guai. Mira, això ens podria passar a nosaltres perfectíssimament. Jo espero que no. Aquestes coses en el Mediterrani no passen, crec jo, no? Ai, no sé, no? Jo crec que no. Home, ara la gota freda, estes que ven en la Dana, que hi ha un canvi climàtic. Dana internacional. Home, en el Mediterrani sí que passa perquè va passar lo del Costa Concordia en Itàlia. Ja, però que estava fent altra cosa. Ja. Clar, eso estava... I llavors el maricón diu el home, tío. Clar, i agarra i se'n va. L'han alçat ja i se barco en Jo crec castellí. que no ho sé. Doncs ho buscarem. D'ací uns anys serà com el Titanic, el moderno Titanic. Clar, Pues sí. sí, perquè era todo oro, era de oro todo. Bueno, no, o sea, molt barroc, molt Claro. dorat i molt... Rocopop. Buah, era una cosa... De fet, este estiu en Eivissa varios ferris Ai, d'estos sí, s'han sí. xocat i crec que tots contra la mateixa illeta. Sí. Bum, bum. No És para, que no para. l'ésser humà és l'única persona que entropessa en la mateixa pedra. Moltes vegades. Pues sí, pot, la veritat. Igual era la mateixa persona que tocava el ferri. Ja. Igual s'acaba de treure el carnet, com jo quan Exacte, vaig tenir el carnet, que vaig tindre 2 o 3 accidents seguits i mon pare volia tornar a muntar l'autoscola. Mira, no parlem de carnet. Ai, que tu estàs en ello, ànim, Cari. Sí, ja està, això ja Sí està. se puede. Que bueno, que sí, aprofitem per a fer una crida, perquè avui mateix estàvem comentant que, no enten... que algú ens explique per què Ai, sí, existim per favor. els cotxes automàtics, Ai, en el 2021, no. aprenent a portar-les marxes A veure. i... Què? Ei, no té res a veure el que estàs dient que heu vingut en mi en cotxe hasta així, No, veritat? no té res a veure. No, per la mare de Déu. passaria estem nada. en Faltaria. Maria, tu ja saps No, que jo a en veure. directes no soc, jo t'ho abocaria i ja està. Exacte. O No. sigui, és una reflexió en general perquè Claro. jo quan Sí, és estava cert. traient el carnet, és que ja ho pensava, jo pensava, a veure, per què tenen que estar fent-me així patir, que si embrague, que si... Chico, no poden anar tots en cotxes automàtics, Claro, que accelerar i sí. frenar. Mira, per exemple, esta setmana que tenia la pràctica, esta setmana toca pràctica de pedals i de embragar i desembragar. I me dia, pues si no acceleres no sé què i tens tal marxa, en l'embrague pots
pots jugar i pots anar a 8 km per hora. I fa, aquestes coses poden... O sea, imagina't que tens un soterrar i has d'anar darrere del cotxe fúnebre tot el rato en el cotxe. Jo pensava, és que espere que no me passi mai això. No va passar. Clar, que vull dir, no hi ha ninguna necessitat. Un exemple. Total. Imagina que vols ser No hi ha ninguna necessitat. conductor de cotxe fúnebre. Clar, però no. No. És la mateixa persona que el va preguntar si tenies nòvia? La mimita. Uau. Saber-ho. Clar, i amunt... Jo espero que aquesta persona no escolti el podcast, que si l'escolta, pues mira, espero ja haver-me tret el carnet quan l'escolte. Perquè comencem la pràctica... Jo vaig fer pràctiques abans d'estiu i per vicissitudes de la vida no vas tindre que dir saber que no podia més en la meva vida. I ara m'he reincorporat i era la segona pràctica i en la segona pràctica ja va començar ahir a fer-me que fera trombos, ¿vale? És conya. Trombos no trompos, però ara que d'un trombo tenim un disgust. Bueno, que soc un poc dislèxic. Total, que quan estem ahí pegant ja no sé quantes voltes pel poble, un dia de trona màxima, ai l'aigua tot el rato caient, que jo pensava que s'acabava el món, el xic em diu, però tu quantes pràctiques tens? I jo entrant a la meva segona pràctica, senyor conductor. Clar. I em diu, clar, ho entenc tot. Clar. I jo dic, És que tiene que mirar la llibreteta antes de pujar-se al cotxe. Bueno, pues a tot això, ella al principi de la pràctica està tot el rato en el mòbil. ¿Vale? Y yo digo, ¿y ahora per a on? ¿Y ahora per a on? Hòstia, tio, pues pareix fortíssim que Jolines, sigui en la teva ja. segona pràctica fer És que no ho sabia al principi, se li va després ja li sabia el descoordinar. mòbil. Home, ja, però tu tens una llibreteta on t'apuntes les coses, no? I que estàs pagant-li. Clar, estàs pagant-li, vull dir. També vos he de dir que després d'això jo ja no tinc para res. O sea, me'n vaig eixir del cotxe i va dir, ole jo, saps? Hombre, claro. Ja He veus. pegat frenades, que jo crec que Ja vaig encarar veus. tal freno, però ole jo. Quasi atropellant una dona en un chihuahua, perdona si me l'està escoltant, però és que encara no li pillava el punt al freno, ara ja. És horrible. Traure's el carnet, jo ho recorde Sí, fatal. experiència traumàtica. Ah, Jo me l'estic traient només per apoyar a la platja. Pues ja pots anar tu soles. Ja pots anar soles. Se la l'estic traient. Clar, Molt bé, clar, xica clar. lista. Em va dir Molt molt bé. bé, sí, Ai. sí. Pues ha passat un ratet la mar de bo. Ai, Com sí, molt sempre. bé. Maria, quan tornes, Carles? Ai, quan em digueu. A mi m'ha passat volant, Sí, la veritat. Ha sigut molt interessant, ja sabeu totes, aquí podeu convidar a anar a la platja i aquí, no? Aquesta Exacte. taula. I al barquito? I I el barquito també. Exacte. I res, bueno, esperem que vos hagi agradat el programa, que ens escolteu i que ens seguiu en xarxes. I que compartiu les xarxes a vuestros conocidos. Exacte, si encara teniu algun conegut, algun familiar que no ens ha escoltat i penseu que podria agradar-los el Claro. programa, compartiu-mos. Que es fique al día. Que Compartir hay con buena usted. cosa. Exacte. Com jo dient els juniors que Maria i jo van ser monitores, compartir és vivir. Efectivament. Ai, també, sí. Més bonic. Pues bueno, res, has deixem arribar avui. Moltes gràcies per vindre, Maria. Ai, gràcies per Un aplauso convidar-me. para Maria. Vale. Y felicítela que así porque es el cumpleaños. Cert. Aniversario. Adeu, cariño. Adeu. Adeu.